muy importante estar de interventor, porque gracias a que yo estuve, pude evitar que en el recuento final se perdían 200 votos en un baile de números en la suma. Al començament de la jornada electoral vaig veure que faltaven unes paperetes d'un partit. Ràpidament vaig avisar d'aquest fet i a partir d'ahir va continuar tot amb normalitat. En les últimes eleccions vaig ser interventor i en la taula electoral on vaig estar vaig aconseguir que donaven per bones unes paperetes que havien anul·lat per error. Yo fui apoderada por parte del equipo Compromís y me encargué de que en el colegio electoral las papeletas estuviesen clarísimas y expuestas donde tenían que estar para que no hubiera confusiones. Com veus, la teua presència és important en el dia de les eleccions. Treballem per a que no es perda cap vot. Treballem per a que el teu vot siga protagonista. Amb la teua implicació anem a aconseguir que el teu vot compte, que tots els vots compten. Per això et demane a tu que sigues els ulls de la democràcia el pròxim 24 de maig. Només amb tu, amb la teua participació, és possible guanyar la democràcia. Jo vaig. Yo también voy. I jo? Jo vaig. Jo també vaig. Jo també vull. I jo? Jo també vaig. I jo. Vine tu també. Els teus ulls són garantia democràtica. Fes-te interventora, fes-te apoderat de Compromís.